El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Les brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva. Obre la porta, orament cap a l'infinit. Mentre la Miyaka es dirigia cap a l'imperi de Hokan, una guerrera de les 7 constel·lacions de Seiryu, Soi, li va tallar el pas. Canó de llamp que trenca el cel! El que va salvar aquest moment crític va ser l'espasa divina que en Hotohori li havia deixat. Remolí de dubtes. Ei, Keisuke, què fem? Marxem? És molt tard. No, encara no. Haig de fer una ullada tot això sigui com sigui. No t'oblidis dels 4 déus del cel i la terra. On vas, ara? A un lloc on no em molestin. Què? Bufa, quin fred. Vaja. Ei, nois, i en Tamahome? Si et refereixes a aquell antipàtic Miyaka, ha anat cap allà. Què li passa a en Tazuki? En Tazuki volia jugar amb aquell nen, però l'ha fet plorar perquè li feia por la seva cara. Esclar. A veure, es pot saber què és el que fa por d'aquesta cara? Calma't, t'has de tranquil·litzar. Segurament deu estar al bosc de darrere. Noriko. Li hauries de portar una manta. Sí, ara mateix li porto. Ei, què fas? No has de fer tanta força. De debò que vols aprendre a muntar? És que... Vinga, que ets un home. Que no ho veus que si segueixes així els altres se'n riuran de tu? És això el que vols? No, esclar que no. Ja veuràs com aprenc a muntar. Molt bé, així m'agrada. Tamahome. Miyaka, bé, per avui ja n'hi ha prou. Ara vés a descansar. Ja ens veurem! Sí, ja ens veurem. Que curiós, els nens sempre estan encantats amb tu. Al principi tu també estaves encantada amb mi. Escolta, que jo ja sóc gran, eh? Va ser com tenir una altra germana petita que havia de cuidar. Quina por que he passat. Doncs sí, què passa? Sóc la germana petita i m'han de cuidar. És veritat, al principi era tal com dius. Però no sé com em vaig adonar que t'estimava. Tamahome. Miyaka, quan hàgim convocat Suzaku, vull estar amb tu per sempre. I tu? Esclar, jo també vull estar amb tu, Tamahome. No és veritat. Ja saps on hauries de viure per estar amb mi? Fa temps que em volta pel cap, saps què? Quan vaig sentir la història de la sacerdotessa de Genbu, aleshores ho vaig veure clar. Li puc fer una pregunta? La sacerdotessa de Genbu sap si va poder tornar al seu món després d'invocar el déu Genbu? Tamahome. Suposo. No conec els detalls de la història, però és molt probable que sí. Digue'm la veritat, sisplau. Quan convoquis Suzaku, penses tornar al teu món? Jo no conec el teu món, Miyaka, i desgraciadament tampoc hi puc anar. Però la sacerdotessa, què penses fer? En Tamahome pertany a un llibre. Jo sóc una persona real de fora del llibre. N'era conscient, però no hi volia pensar.
Jo només sóc un estudiant que prepara els exàmens finals. Tinc una mare, un germà, les meves amigues. És el món on he viscut des que vaig néixer i durant 15 anys. Però allà, en Tamahome no existeix. Mira, és que jo... No te'n vagis. No te'n vagis, sisplau. Queda't al meu costat. Tamahome, em sap greu, però no pot ser, sisplau, deixa'm anar. No vull. Sempre he sigut molt insegur. No et vull perdre, que no ho entens. Si em quedo aquí, al seu costat, no podré tornar mai més al meu món. Però, d'altra banda, no m'hauria de separar d'en Tamahome. No em vull separar d'ell. M'he de decidir. Em quedo aquí. Em quedaré aquí per sempre. Més que la família, més que els amics, més que el món on he viscut sempre. Si puc estar al costat d'en Tamahome, m'és igual deixar-ho tot. M'és igual. Jo vull viure amb tu. Aneu amb molt de compte, els camins són perillosos. Sí, no pateixi, moltes gràcies per tot. Tamahome! Ei! Et prometo que aprendré a muntar a cavall i seré el millor de tots. Així podré anar a veure't al teu país cada vegada que vulgui. Pensa que m'ho has promès. Tranquil, ja ens tornarem a veure. Adéu, senyor de la cara que fa por! Que potser vols que et doni un mastegot? Adéu! Bon viatge, adéu! Ja ha arribat l'hora. Hem d'anar a la ciutat de Toran i trobar el Shinzaku. Em sap greu per la Yui. No, també ho faig per ella. Hem de convocar Suzaku el més aviat possible. I tant. Ha arribat el teu torn, Ashitare. La Yui i en Tsuboshi ja van cap a Toran. Aquella és la terra on vas néixer, Ashitare. Pren-ne la força i troba la sacerdotessa de Suzaku. La sacrificarem a la festa. Això és la ciutat de Toran. Ja era hora que arribéssim, n'estava fart. Caram, quin fred! Ostres, és neu! Vaja, vaja. A Conan no hi neva gaire. El clima és massa bo. Ja cal que ens abriguem força. Renoi, quant de temps! A l'altre món, a l'hivern, hi sol neva força. No t'ho havia dit, Noriko? Ostres, ahir a la nit vaig prendre una decisió. Que quan hagi convocat el Suzaku em quedaré a viure aquí per sempre. I deixaré la família, els amics, a tots. Bé, decidim què fem a partir d'ara. Ara estem a l'entrada de la ciutat. Ens hauríem de dividir i buscar el Shinzaku. Chiriko, com que encara ets una criatura, vindràs amb mi. Amb molt de gust. En Tazuki, com que és una mica perillós, anirem amb Mitsukake, que és molt tranquil. Què has volgut dir amb això? Evidentment, jo aniré amb la Miyaka. I la Noriko? Jo prefereixo anar amb el grup de la Miyaka.
Hauré d'ocupar el lloc d'en Hotohori i protegir-te, si et sembla bé, esclar. Vaja, és maca. Caram, si ets tot una preciositat. No vols prendre una copa amb mi, bonica, Com t'atreveixes? Jo no em rebaixaria mai tant. Hola, preciositat! Em fa l'efecte que és millor que la Noriko i la Miyaka no vagin juntes. Aquest lloc està ple de borratxos, no trobeu? Ei, guapes, no ens voleu fer una mica de companyia? Aquest cop tens raó. Si van dues dones juntes no pararan d'enredar-les i no avançarem mai. I aleshores no trobarem mai el Shinzaho. Noriko, amb qui vols anar? Vaja, ja ho he entès. Aniria millor si jo no semblés una dona, oi? Per què ho has fet, això? Noriko, estàs bé? Ara ja no podràs anar de dona. Ja ho sé, i m'és igual. Ja us ho vaig dir a la cova. Allò de transvestir-me ja ha passat. A més, ara el més important és lluitar contra les 7 constel·lacions de Seiryu i no puc entretenir-me per aquestes ximpleries. Les 7 constel·lacions de Seiryu. Esclar. Si no anem amb compte, estic segur que ens les trobarem. Sí, i tant. El problema més gran que tenim és com ens comunicarem quan ens separem per buscar el Shinzaho. Si no volem que l'enemic ens descobreixi, no podem fer servir la màgia. Això sí que és un problema. Ei, tinc una bona idea! Però què fas? No m'espantis d'aquesta manera! A veure, explica'ns aquesta idea tan bona. És això. Focs artificials? Són bombes lluminoses. Si descobrim alguna cosa del Shinzaho, ho fem saber disparant això. Crec que serà visible des de qualsevol punt de la ciutat. Toren, fa olor. Fa bona olor. Sí, aquesta és l'olor de les nenes de Suzaku. Què ha sigut? Era un udol llunyà. Pot ser un gos salvatge. Què deu ser? Tinc la sensació que s'acosta alguna cosa estranya. Ei, ei, veniu, mireu aquest monument que hi ha aquí. Què és això? A la part superior hi ha un Genbu esculpit. Podria ser que hi tingués alguna relació, oi? Què és això? Aquestes lletres semblen cucs recargolats. Perdoni, senyora, que ens podria llegir això que posa aquí, sisplau? Ah, això. Aquesta és una escriptura antiga que es va renovar fa 200 anys. Una escriptura antiga? Actualment només la saben llegir els estudiosos, i no tots. Jo en conec un que ho pot llegir. Em sembla que esteu de viatge, oi que sí? Ho dic de debò, que coneix algú que sàpiga llegir això. Sí, i tant que sí. És el meu pare. Veniu, sisplau, que us hi porto. Seguiu-me. Molt bé, si insisteix. Ni tu pensis això. Aquell home és un bergant molt famós. No hi ha cap dubte que fa temps el seu pare havia estat un estudiós, però ara està arruïnat. Molt bé, deixem-ho córrer. Ja hi vaig jo. Miyaka, espera'm aquí amb la Noriko i, sisplau, no et moguis. Jo també hi vaig. Noriko, cuida't de la Miyaka. Entesos. Ai, senyor, que no li passi res. Que té fred, sacerdotessa Yui? És clar que en tinc. Perdoni, no cal que sigui tan seca. En Nakago deia que si busquem per Toren, trobarem el lloc on hi ha el Shinzaho. A més, de les 7 constel·lacions de Suzaku ja se n'encarrega la Shitare. La Miyaka i en Tamahome hi han arribat? L'altre dia, en Nakago em va dir que havien perdut una persona estimada. No devia ser aquest Tama no sé què? Sacerdotessa Yui? On és? Ostres! Ei, es pot saber on em portes? Ja hem arribat.
Quin lloc més fastigós. Oi que dus diners estrangers? Vaja, o sigui que era això, ets un lladregot. Era mentida. No, no és cap mentida. Aquell que hi ha allà assegut al racó de la dreta és el meu pare. Si has vingut de viatge fins aquí, deus portar diners. Dóna-me'ls, vinga, no tinc ganes de perdre el temps. Vaja, doncs ho sento molt. La veritat és que jo no porto mai diners. Mira, més aviat me'n falten, tu. Ah, sí? Doncs aleshores em conformaré amb tu, nano. Ostres, noi, o sigui que tu ets d'aquests. Em sap molt greu, però a mi m'agraden més les dones. De què coi parles, desgraciat? Ara sí que l'has fet a bona. Estaves millor que lladet, no trobes? T'hauré de fer patir una mica per fer-te empassar el castit. Què? Ja en tens prou, eh? T'hauries d'haver quedat calladet. Hauria sigut millor per tu. Ostres, estic nou! Què, ja està? Atura't! D'acord, el meu fill ha perdut. I mira que ets jove. Veig que ets ben diferent de la resta de buscafortunes que venen per aquí. Per què has vingut a aquest racó de món? Ho veus? He estat a punt de trencar-te la cara i no m'hagués sabut greu. Creu-me, val més que li donis les gràcies al teu pare. I ara què? He aconseguit separar-me d'en Tsuboshi i m'he acabat perdent. Però estic millor sola. I aleshores van acabar la partida. Es van pipar molt i molt. Així, pertanys a les 7 constel·lacions de Suzaku. Doncs escolta'm bé. En aquell monument que hi ha al mig de la plaça hi diu el següent. La sacerdotessa de Genbu va aparèixer i amb les 7 constel·lacions va protegir el nostre imperi per sempre més. A les profunditats de la cova en forma de closca de la muntanya negra van oferir els déus al Shinzaho. Obrir-lo serà el destí diví dels 28 escollits. El Shinzaho és a la muntanya negra. La Miyaka es posarà molt contenta. Yui? Tamahome! Encara no arriba en Tamahome? Però què dius, Miyaka? Tranquil·la, dona, si només fa una estona que ha marxat. Noriko, de debò que no et penedeixes d'haver-te tallat els cabells? Ja no té importància. Penso enterrar aquests cabells al lloc on hi ha enterrada la meva estimada germana Corin. Escolta, Noriko, saps que estàs molt més atractiu amb el cabell curt? I fins ara no t'havies adonat que era atractiu, Miyaka? I te'n diré una altra. Quan t'afalaguen de seguida t'infles. Escolta, què vols dir amb això? Què hi fas, tu, aquí? Esclar. Tu també busques el Shinzaho. Tranquil, home. En Nakago i en Tsuboshi no hi són, estic sola. Encara et penses que ets l'enemiga de la Miyaka, oi que sí, Yui? Ho saps absolutament tot de la Miyaka. I, per tant, saps perfectament que ella no et va trair. Aquestes coses ara ja no tenen importància, que no ho entens, Tamahome. Jo sóc la sacerdotessa de Seiryu, sóc la vostra enemiga i passi el que passi, sempre ho seré. És una oportunitat, per què no l'aprofites, eh? Per què no em mates? Compte! Deixa'm anar! Però per què ets tan amable amb mi? Si en el fons no tens cap intenció de... Això no és veritat, Yui. Tu ets bona persona i, a més, ets la millor amiga de la Miyaka. Prou! La Miyaka i jo no tornarem a ser amigues mai més. Però per què ets tan tossuda? Encara hi ha temps, encara pots, encara no has convocat el Seiryu. No. Ja ho he decidit, Tamahome, convocaré el Seiryu. Però pots estar tranquil, no penso demanar que siguis meu ni res de tot això. No és difícil endevinar què li demanarà el Suzaku la Miyaka. Salvar a tothom i poder estar amb tu, oi que sí? La veritat és que em feu pena, vosaltres dos.
Tamahome, que no veus que si no podeu convocar el Suzaku, tu i la Miyaka no podreu viure mai junts? Però que no ho veus, Tamahome? Tu només ets el personatge d'un llibre, només ets això! Que et passa res, Miyaka? Tens fred? No és això. És que he tingut un mal pressentiment. Però per què? Estic amoïnada per en Tamahome. Vaig a buscar-lo. Miyaka, jo també vinc. T'he trobat. Vols dir que no veus que posa prohibit entrar? No passa res. Tu no treguis els ulls d'aquest llibre. Al fons, al fons, al fons! On és? On és? On són ara? Sí, d'acord. Entesos. A veure, seguint les ordres de Nakago, li havia de prendre la vida a la sacerdotessa de Suzaku. Què dius? Sacerdotessa de Suzaku. Et mataré. Miyaka! Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar